Hola, què tal? Molt bona nit. Catalunya té una bona oportunitat per rebre recursos d'Europa en matèria d'innovació i cal aprofitar-ho davant la manca de recursos de Madrid. Així ho ha expressat el president de la Generalitat, Artur Mas, en la cloenda de la Jornada de la Innovació a Catalunya, organitzada avui al Centre Tecnològic Leitat, a Terrassa. Us parlem de seguida d'aquesta visita i aquesta jornada, però també tractarem altres temes que avancem en titulars. Els estudiants terrassencs es manifesten a favor de la consulta del 9-N. L'acció s'emmarca en la segona de les jornades de vaga impulsades pels sindicats d'estudiants. El proper 13 de desembre, la Unió Europea obligarà els restaurants a indicar tots els al·lergògens de cada plat. Des del sector de l'hostaleria, es considera que la normativa carrega totes les responsabilitats als establiments. L'empresa òptica Xavier García Barcelona ha donat 7.000 ulleres noves al Centre Universitari de la Visió de la UPC. El material servirà per abastir la clínica durant 3 anys. El Terrassa Futbol Club busca aquesta nit a Manlleu sumar la segona victòria consecutiva i així prorrogar la bona ratxa de resultats. Sergi Pérez és la gran novetat en la convocatòria dels arencs, que tindran tota una revàlida en un dels escenaris més complicats de la categoria. Els carboners busquen aquesta temporada l'ascens. Dissabte van començar amb bon peu la divisió d'honor catalana, en superar amb molta comoditat el Ripollès. Els reptes privats i públics en la innovació de cara al 2015. Aquest ha estat el fil conductor de la 5a jornada de la innovació a Catalunya organitzada per l'EITAT. Una jornada que ha comptat amb la presència a l'acte de cloenda d'Artur Mas, el president de la Generalitat, ha instat el capital privat a invertir en innovació perquè Catalunya es converteixi en una de les regions més avançades d'Europa. Catalunya té una bona oportunitat per rebre recursos d'Europa en matèria d'innovació i cal aprofitar-ho davant la manca de recursos de Madrid. És el principal missatge que ha llançat el president de la Generalitat, Artur Mas, en la cloenda de la Jornada de la Innovació a Catalunya al Centre Tecnològic Leitat. En aquesta 5a edició, el fil conductor eren els reptes privats i públics de la innovació per al 2015. Mas s'emmiralla en Israel, Massachusetts i Califòrnia com a referents mundials en innovació tecnològica. També amb Àustria, pel pes de les exportacions al conjunt del PIB, tenint una superfície comparable amb Catalunya. Estem intentant enganxar-nos en aquests per intentar estar en el grup dels millors. I jo crec que ara aquesta oportunitat la tenim i, per tant, doncs, simplement us volia animar i agrair doncs, de continuar en aquest camí, de no tòrcer-lo, de millorar-lo si podem, que jo crec que podem, d'aprofitar tots els recursos disponibles que tindrem, i aquí tenim una gran, com s'ha dit abans, oportunitat, i de fer pinya doncs, perquè realment la nostra estructura econòmica vagi evolucionant de tal manera que d'aquí no molts anys puguem dir que a més de ser una economia altament internacionalitzada i exportadora, a més doncs, puguem dir també que som una economia altament innovadora. A la jornada s'han programat dues taules rodones amb ponències prèvies. La primera sobre recerca i desenvolupament i capital amb la presència de l'exministre d'Indústria Joan Majó i les empresàries Maria Reig i Judit Viader. La segona sobre les polítiques de suport a la R+D+ i industrial. A l'obertura, l'alcalde Jordi Ballart ha reivindicat el paper de la política en la innovació tecnològica i ha aprofitat l'auditori per reclamar el quart cinturó. La política té més a veure amb la innovació del que sembla. No és per força un obstacle ni una rèmora, pot ser fins i tot un accelerador. Però no pot ser l'actual política, que necessita profundes reformes per ser més democràtica, més eficaç, per tant, transparència, eficàcia, ètica, visió de futur. Aquestes són realment les claus de futur que sé que depassen de l'objectiu d'aquestes jornades, però que no podem deixar de tenir en compte. El president de l'EITAT, Eusebi Cima, ha demanat a Artur Mas que no s'oblidi dels centres tecnològics perquè, diu, un govern amable amb els negocis afavoreix la innovació. Desenes d'estudiants de secundària s'han mobilitzat aquest matí pel centre de Terrassa. Han secundat la protesta organitzada pels sindicats en contra de la suspensió de la consulta del 9-N feta pel Tribunal Constitucional. La d'avui era la segona jornada de vaga dels estudiants, en una protesta que s'ha fet també a d'altres municipis catalans. Convocats per la plataforma d'estudiants 9-N,
Joves terrassencs s'han afegit avui a les protestes contra el Tribunal Constitucional per la prohibició de la consulta del 9 de novembre. El punt de concentració ha estat la plaça del Progrés. Des d'aquí han iniciat un recorregut fins al Raval de Montserrat. Els participants en la manifestació han pujat per la Rambla fins a arribar al davant de la seu del Partit Popular, on hi han penjat una pancarta per reclamar el dret a votar. El recorregut ha continuat pels carrers de la Rasa, Gaudí i Sant Pere fins a arribar al Raval de Montserrat. L'acció s'enmarca en la segona de les dues jornades de vaga impulsada pels sindicats d'estudiants i fa una crida als partits que s'han posicionat a favor de la consulta perquè deixin de banda els interessos partidistes i acatin la voluntat popular, desobeint a la suspensió cautelar del decret de consulta. Sobretot per donar suport a la consulta, creiem que hagin derogat aquesta llei, que l'hagin prohibida, doncs és totalment antidemocràtic, no hi estem gens d'acord i per tant els estudiants ens manifestem a favor d'ella. A Terrassa, les entitats convocants han estat el Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans de l'Institut Montserrat Roig, l'Assemblea d'Estudiants de Terrassa i Joves per la Independència a Terrassa. Un nou radar mòbil controlarà la velocitat a l'Avinguda del Vallès. Amb aquest dispositiu, Mobilitat disposa de dos radars mòbils que poden operar des d'algun dels 6 punts de medició que existeixen a Terrassa. L'última d'aquestes cabines s'ha instal·lat al tram sud d'aquesta via. Un nou radar mòbil controlarà l'accés de velocitat a l'Avinguda del Vallès. En els darrers dies s'ha instal·lat una nova cabina de radar al tram sud de l'Avinguda del Vallès, és a dir, seguint el curs de la Riera de les Arenes abans d'arribar a la carretera de Rubí i a la connexió amb la C-16. Aquest control se suma a les altres 5 casetes instal·lades al 2009. Llavors, dos radars rotatoris anaven canviant-se entre els diferents punts de medició de les principals artèries de la ciutat, no només l'avinguda. Últimament només estava operatiu un i el nou servirà per reforçar les tasques instal·lat en una d'aquestes 6 casetes. Els tècnics de mobilitat creuen que la nova cabina és imprescindible per pacificar el trànsit i recordar als conductors la necessitat de moderar la velocitat en una via urbana, que constitueix una de les portes d'entrada a la ciutat i per on circulen més de 50.000 vehicles diàriament. A més, l'avinguda connecta diferents barris. Al llarg del seu recorregut es presenten ponts i passarel·les i hi ha presència continuada de vianants. Mobilitat argumenta que l'excés de velocitat és la causa més probable de diversos accidents que s'han produït al llarg del temps en aquest punt i que han provocat ferits greus i fins i tot una víctima mortal aquest any. En aquesta via el límit màxim és de 50 km/h. Però la instal·lació del radar només és una de les actuacions. Prèviament, diuen, es va reforçar la senyalització vertical i l'horitzontal. A més, en les properes setmanes i dins el programa Terrassa Barris en Marxa es col·locaran bandes rugoses, es millorarà el sistema de drenatge i es reforçarà la il·luminació. Ferrocarrils de la Generalitat ha tret a licitació d'arrendament de 7 locals comercials a les estacions de Terrassa. Per imports anuals, el preu de licitació pot superar els 30.000 euros amb una vigència de 10 anys. L'objectiu dels ferrocarrils amb la cessió temporal dels espais és el de generar ingressos i contenir la despesa. Ferrocarrils de la Generalitat ha tret a licitació l'arrendament de 24 locals comercials a diverses estacions de les línies Barcelona-Vallès i Llobregat-Anoia per un període de 10 anys. En concret, es tracta del període que va des del 2015 fins a finals de 2025. A la línia Barcelona-Vallès s'ofereixen locals a les estacions de Plaça Catalunya, Gràcia, Sarrià, Vall d'Oreix, Sant Cugat, Vullpelleres, Rubí i Terrassa. Pel que fa a les estacions de la nostra ciutat, els locals que s'ofereixen amb arrendament sumen un total de 7, repartits de la següent manera. 3 a Terrassa Rambla, 2 més a la futura estació de Vallparadís Universitat, una a Terrassa Estació del Nord i una també a Terrassa Nacions Unides. Per imports anuals, el preu de licitació oscil·la entre els 5.400 i els 31.500 euros i l'import total de la licitació pels 10 anys de vigència és de gairebé 3,2 milions d'euros. Amb aquesta licitació, Ferrocarril segueix amb la seva política de generació d'ingressos i contenció de la despesa. L'aplicació d'aquestes polítiques ha permès que l'índex de cobertura de Ferrocarrils de la Generalitat, el 2013, arribés al 90,5%. L'índex de cobertura descriu quina part dels ingressos cobreix les despeses d'explotació i ha permès reduir un any més les aportacions que fan les administracions per subvencionar el transport públic.
Nova normativa europea que obliga els restaurants a especificar els ingredients que provoquen al·lèrgies dels seus plats. Des del Gremi d'Hostaleria de Terrassa i Comarca alerten de les dificultats que tindran els restaurants quan la carta i els plats variïn cada dia o siguin establiments petits amb pocs mitjans. El proper 13 de desembre entrarà una nova normativa que afectarà altre cop el sector de la restauració. La Unió Europea obligarà els restaurants a indicar per escrit tots els al·lergògens que porta cada plat, així com a ingredients que puguin produir algun tipus d'intolerància. Aquesta exigència, que està pensada per als clients, suposa un nou mal de cap per un sector que els darrers anys ha hagut de fer front a la llei antitabac i a les ampolles d'oli. Fer una fitxa d'ingredients per als plats de la carta pot ser assumible, però la cosa es complica quan el restaurant és petit, hi ha pocs mitjans i, com passa sovint, la carta i el menú canvien d'un dia per a un altre. Però el restaurant que fa menú del dia i cada dia canvia els plats, i els plats que recomanem quan el peixater ens porta el peix a les 12:30, totes aquestes coses, o un menú especial. I si ve un grup i ens diu que volen que els hi fem això sobre la marxa, doncs tot això portarà dificultats. Tu ara imagina't que fas un entrepà de fuet, però demà compres un altre fuet. Doncs els ingredients del fuet no són els mateixos, si és d'una marca o és d'una altra marca. Des del sector de l'hostaleria es considera que la normativa europea carrega tota la responsabilitat als restaurants. Jo crec que tot això es podia haver simplificat dient, hosti, que un client ho comuniqui. Llavors, clar, se'ns fica tot el pes de la responsabilitat en el restaurant. Un client, si tu ve al teu restaurant, doncs el que té que fer és dir, escolta, sóc al·lèrgic a les gambes, com ha passat fins ara. Doncs no es fa res amb gambes. I es té en compte tot el procediment d'elaboració d'aquests plats. Des de Terrassa i amb el suport del Gremi s'ha elaborat la web Restal·lèrgia, que estarà operativa en breu i que permetrà indicar els ingredients al·lergògens que té qualsevol recepta que se li introdueixi. Està pensada per ajudar els establiments a fer front a la nova normativa, tenint en compte que alguns hauran de recórrer a consultories externes per al que els elaborin aquestes fitxes. Demà se celebra el Dia Mundial de la Visió. Coincidint amb aquest dia, una òptica de Barcelona ha donat 7.000 ulleres al Centre Universitari de la Visió de la UPC. El material servirà per abastir la clínica durant 3 anys. Aquest centre de la UPC atén gratuïtament persones amb problemes de salut visual i sense recursos econòmics. Aquest any ha assistit unes 2.000 persones. L'empresa òptica Xavier García Barcelona ha donat 7.000 ulleres noves al Centre Universitari de la Visió CUP de la Universitat Politècnica. Gràcies a aquesta i altres col·laboracions desinteressades d'altres firmes del sector, els estudiants de la Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa podran realitzar les seves pràctiques clíniques, atenent persones amb problemes visuals sense recursos econòmics procedents de més de 50 organismes assistencials, ajuntaments i entitats. El CUP haurà atès aquest curs sense cap cost per a l'usuari més de 2.000 persones. Aquesta xifra representa un augment de més del 400% en els darrers 5 anys. Entre els pacients atesos figuren els més de 150 nens i nenes procedents d'Ucraïna o el Sàhara que passen l'estiu a la nostra comarca. Els responsables calculen que amb aquesta donació d'aquesta empresa catalana que dissenya i fabrica ulleres, el centre disposa de material suficient per a 3 anys. L'acte de donació s'inclou en les activitats que commemoren el Dia Mundial de la Visió. El programa s'ha iniciat amb la lectura del conte El gat i la lluna a càrrec d'Olga Martínez, coordinadora del projecte Mira'm, que vol divulgar la discapacitat visual entre les escoles i l'alumnat de quart de primària de la Roda. Es calcula que a tot el món existeixen prop de 285 milions de persones amb discapacitat visual. El 90% d'elles es concentra en països en desenvolupament. El 75% dels casos es pot prevenir o curar. Dijous 9 d'octubre se celebra el Dia Mundial de la Visió, promogut per l'Organització Mundial de la Salut i l'Agència Internacional de Prevenció de la Ceguesa. Aquest any el lema és Només ceguesa evitable, salut ocular universal. La Politècnica s'ha adherit a la commemoració. I avui, aquesta tarda, ha començat a l'Hospital Universitari Mútua de Terrassa el 14è curs de formació de cirurgia endocrina per a residents, convocat per l'Associació Espanyola de Cirujanos. El curs durarà 3 dies, fins divendres, i està adreçat a metges residents de 4 i 5è d'any
de tot l'Estat. A més dels serveis de cirurgia general i digestiva de Mútua, també col·labora el Consorci Sanitari Par Taulí de Sabadell. Aquest curs, teòric i pràctic, només es pot realitzar en 5 centres hospitalaris espanyols d'alta especialització, i Mútua i el Taulí són dos dels escollits. El curs està dirigit pel doctor Enrique Veloso, cap del Servei de Cirurgia General de Mútua, la doctora Itziar Larrañaga, metge adjunta d'aquest servei, i el doctor Xavier Guirau, cap d'unitat del Servei de Cirurgia General de l'Hospital Par Taulí. I continuem parlant de temes relacionats amb la salut, però marxem ara a Sant Cugat. Aquesta població ha acollit avui un fòrum sobre la innovació en els serveis socials. Ha comptat amb la presència del conseller de la Presidència, Francesc Homs. El conseller de Presidència, Francesc Homs, i l'alcaldessa de Sant Cugat del Vallès, Mercè Conesa, han reivindicat el paper dels serveis municipals com a base i garantia de l'assistència social i sanitària, i també el compromís de la Generalitat en la innovació anticipada d'un model d'atenció centrat en les persones. Ho han assegurat a la inauguració aquest dimecres de la tercera jornada del Fòrum de la Innovació, Transformació i Excel·lència en els Serveis Socials i de Salut, organitzat a SAD Creàpolis. A fe de Déu que hem de canviar unes quantes coses, perquè el nostre entorn ja ha canviat. Si no som capaços de posar-nos a la pell dels nostres conciutadans, la idea de servei públic no té sentit. El conseller Homs ha remarcat la necessitat d'adaptació als canvis socials i als canvis d'escenari provocats per l'augment de l'esperança de vida. Durant aquest mes d'octubre, la Biblioteca Central Xarxa dedica un cicle Ubica't al foment de la lectura. La Biblioteca Central i totes les biblioteques de districte tenen un espai dedicat a mostrar recursos i informacions útils en relació a l'animació, el foment i el gust per la lectura destinat al públic jove i adult de la ciutat. Llibres, guies o llistats de clubs de lectura són només alguns dels recursos que ha preparat la xarxa de biblioteques municipals en el marc d'una nova edició del cicle Ubica't Xarxa, que en aquesta ocasió està dedicat al foment de la lectura. Així, la Biblioteca Central i totes les biblioteques de districte tenen, durant tot l'octubre, un espai dedicat a mostrar recursos i informacions útils en relació a l'animació, al foment i al gust per la lectura, destinat al públic jove i adult de la ciutat. A Terrassa funcionen diversos clubs de lectura i tertúlies literàries de dilatada trajectòria i està previst que en les properes setmanes se'n posin en marxa de nous. Ubica't Xarxa és un servei d'informació ciutadana que la xarxa de biblioteques municipals va posar en marxa el 2011 amb l'objectiu de posar a l'abast de la ciutadania tota aquella informació que conté la biblioteca i que sigui útil per a desenvolupar-se millor en la societat on vivim. Les dues edicions anteriors s'han dedicat a la recerca de feina i a l'aprenentatge del català. El NatTec ha presentat l'exposició Botes d'Art, on es relaciona art, cultura i vi. Tines antigues de diversos cellers de la denominació d'origen Pla de Bages han estat transformades per diversos artistes. La mostra s'emmarca dins els actes de la segona edició de la Fira Terrassa de Vins, que es farà a mitjans de novembre. L'art, la terra, el vi i la tècnica es fusionen en l'exposició Botes d'Art, que s'ha inaugurat aquest dimarts a la tarda al Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya. La mostra està formada per 14 botes de vi antigues de 14 cellers de la denominació d'origen Pla de Bages. Cadascuna ha estat decorada per un artista diferent d'aquella comarca. Les han transformat en suport, escultura o instal·lació per tal de generar un llenguatge comú on el vi sigui la inspiració. Botes d'Art va ser creada per la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament de Manresa amb la Taula de les Arts Visuals de la Catalunya Central i el Consell Regulador de la Denominació d'Origen Pla de Bages dins del certamen Visuals 13. L'exposició arriba a la nostra ciutat després de gairebé 2 anys d'itinerància i haver passat per Manresa, Sant Benet del Bages, l'Espluga de Francolí i Vilafranca. La mostra s'emmarca en els actes de la segona edició de la Fira Terrassa de Vins i es podrà visitar fins al 16 de novembre. És l'última oportunitat per veure-la. Juntament amb l'exposició hem programat 2 activitats i visites paral·leles. D'una banda, la visita a les tines del Flaquer, a Rocafort,
i també a un celler proper a Terrassa, com ho és el celler Fargues de Salelles, que esperem si tinguin també el mateix èxit i satisfacció que té ja tingut aquesta Botes d'Arc que avui presentem. Els assistents a la inauguració han degustat una copa de vi de la comarca veïna, tot gaudint d'una visita comentada a la mostra. L'Arxiu Històric Comarcal de Terrassa, del carrer Baldric, ha acollit aquest dimarts a la tarda una conferència relacionada amb els fets viscuts l'any 1714. L'activitat estava marcada en el cicle tricentenari i més, 1714, 1814, 1914 i 2014, amb la conferència titulada Novetats al voltant de la Guerra de Successió. La xerrada ha comptat amb la presència de l'escriptor Agustí Alcoberro i els historiadors Marc Ferrer i Manuel Márquez, entre d'altres. Canal Terrassa estrena aquest vespre un nou programa. Es tracta de A prop més que mai, una sèrie sobre la tasca del voluntariat de la Creu Roja a Catalunya, produïda per la xarxa de comunicació local i l'entitat humanitària. El projecte ha comptat amb la participació de 12 mitjans locals i més de 70 persones entre usuaris, voluntaris i tècnics de les 14 assemblees locals i comarcals de Creu Roja. El capítol rodat per les càmeres de Canal Terrassa mostra el funcionament del punt de suport a les famílies, un servei de recent creació que aporta una mirada integral a les necessitats dels usuaris, treballant en àmbits tan diversos com l'acompanyament en la cerca de feina, l'alimentació o el reforç escolar. La sèrie es podrà veure tots els dimecres, just després de l'informatiu vespre, a 3:15. El capítol de Terrassa s'emetrà el proper 29 d'octubre. Repassem tot seguit l'actualitat esportiva i avui ho fem amb la prèvia del proper partit del Terrassa contra el Manlleu. Ens ho explica Joan Gutiérrez. Bona nit. El Terrassa Futbol Club vol prorrogar la bona ratxa de resultats al camp del Manlleu. Aquest dimecres es disputa el gruix de la setena jornada a la tercera divisió. Els de David Pirri buscaran la segona victòria consecutiva en un dels camps més complicats de la categoria. Aquest dimecres es disputa el gruix de partits corresponents a la setena jornada de la tercera divisió. El Terrassa visita a 8:45 del vespre el Manlleu, un dels camps més incòmodes de la categoria. Tot i això, el tècnic del Terrassa, David Pirri, confia que la victòria del passat diumenge davant del Sant Feliuenc hagi estat el punt d'inflexió que necessitava l'equip. Siempre que se consigue una victoria, pues bueno, da más tranquilidad, más paciencia, confianza y... Y bueno, a pesar de que nuestro camino, nuestra idea de trabajar no va a variar en función de la derrota o la victoria, así que anímicamente pues, se trabaja con otro ambiente y el entorno y la afición y todo, pues estamos todos mucho más contentos. El Terrassa es trobarà un Manlleu molt sòlid a casa en aquest inici de campionat. Només ha deixat escapar 2 dels 9 punts disputats. Va ser contra el Cerdanyola. Posteriorment ha sumat 2 victòries davant el Gavà i el Martinenc. Tot i que fora el seu rendiment baixa i ha perdut els 3 partits. L'últim, al camp del Vilassar. David Pirri espera un partit molt disputat i on les jugades a pilota aturada poden ser decisives. Bueno, pues espero mucho juego directo, muchas segundas jugadas, mucha intensidad, mucho balón dividido. El balón parado creo que va a ser fundamental en este partido, como en Cerdanyola y Montañesa. Y espero un partido muy, muy disputado, que cualquier balón es importante, no hay que darlo por perdido. El campo condiciona nuestro partido, condiciona el partido y ellos son muy, muy, muy fuertes en su campo y lo dominan muy bien. Per afrontar el desplaçament a Manlleu, el tècnic del Terrassa no podrà comptar una jornada més amb Montero, Diego, Josep Casasayas i Romo per lesió. Entrarà en la convocatòria i amb moltes possibilitats de ser titular Sergi Pérez després de complir un partit de sanció. Israel Gómez Hernández, del Col·legi de Lleida, serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Jornada històrica la que es va viure dissabte a Can Jofresa, ja que per primer cop el club de rugbi Carboners de Terrassa compta amb 3 equips. El balanç en el primer partit oficial va ser d'una victòria i 2 derrotes. El primer equip masculí va complir amb els pronòstics i es va imposar per un clar 55-6 al Ripollès. Ja en el minut 3, els agarencs van fer la primera marca, mantenint la iniciativa en el joc en tot moment, propiciada també per a la seva major experiència. Amb aquest triomf, els carboners ocupen el segon lloc al grup D de la Divisió d'Honor Catalana, darrere de l'Hostaus d'Amposta.
Per la seva banda, el segon equip, que milita al grup C de la mateixa categoria, va perdre de forma contundent contra el Mataró per 3-68, un marcador previsible, ja que els terrassencs és un equip encara en formació. Les Carboneres, en la seva estrena a la segona catalana, van caure davant del Cruc de Castelldefels per 87-7. Les instal·lacions del Terrassa Esports són durant aquesta setmana l'escenari de la primera prova de l'Open Ciutat de Terrassa de Pàdel, que arriba a la seva tercera edició i que s'emmarca dins del circuit Vis-a-Vis. El torneig consta de tres categories, masculina, femenina i mixta, i cadascuna d'elles té divisions en funció del nivell dels participants. Els dos primers de cada rànquing aniran directament al Mega Master, una competició indoor que reunirà els millors jugadors dels quatre circuits, els de Terrassa, Sant Cugat, Granollers i Maresme. Dissabte tindran lloc les finals d'aquesta primera prova al Terrassa Esports. Després, les instal·lacions de l'Atlètic acolliran la segona prova del 27 d'octubre a l'1 de novembre. El Natació tancarà l'Open Ciutat de Terrassa a finals de novembre. El passat diumenge es va disputar el 17è Duatló d'Alta Muntanya Queralps-Núria, un dels més exigents del calendari pel desnivell positiu acumulat i que estava organitzat un any més pel Centre Excursionista de Terrassa. Hi van participar 220 duatletes que van haver de recórrer 11 quilòmetres en bicicleta de muntanya fins a Fontalba, 14 més de cursa a peu fins a arribar al cim del Puigmal i 11 finals també en BTT per tornar de nou a Queralps. Cal destacar la meritòria tercera posició aconseguida per la triatleta del Club Natació Terrassa Cicles Morenito, Tabita Caballero, que va aturar el crono en 4 hores, 20 minuts i 30 segons. La prova la va guanyar la Mariona Càtedra del Sant Joan de les Abadesses. En l'apartat masculí, el triomf va correspondre a Joan Freixa de l'Igualada, que repetia per tercer any consecutiu. Doncs diuen que aquesta Duatló de Queralps-Núria és una de les més exigents, fer en total 28 de una miqueta de bicicleta d'alta muntanya i després córrer aquests 11 quilòmetres, doni-do. Però bé, és qüestió de mentalitzar-se, Laura. Clar que sí. Vinga, demà ens veiem. Gràcies, Joan. Fins demà, ens expliques més coses demà. Adéu, adéu. Que vagi bé, bona nit. Doncs aquí posem el punt i final informatiu vespre. Tenen més notícies al terrassadigital.cat i també a través del Facebook i Twitter de Canal Terrassa. Gràcies per seguir-nos un dia més i que passin una bona nit. Fins demà, que vagi molt bé.